dues i anem canviant. Bona tarda. Estem aquí en una nova edició de la Catosfera, és la que fa 17 i com sempre és un plaer estar aquí a Girona, que és una ciutat que ens acull la mar de bé. Cada any intentem portar temàtiques o debats que hi ha a la xarxa i portar-los aquí una mica, acostar-los a la ciutadania, apropar-los i aprofundir-los, i sempre intentem anar variant els temes. L'any passat hi havia un tema que era abrumador i s'havia de tocar sí o sí, que era la IA. I de fet vam fer una cosa molt xula aquí amb en Josep Canyet, expert en IA, i en Masoni, que és un artista, un músic de la Bisbal, de l'Empordà, i a partir de la IA van anar fent-li preguntes i van anar traient unes notes, uns arranjaments, uns acords, unes lletres, i al final va acabar sortint una cançó que una estona abans no existia i la vam tocar aquí i va ser una catarsi, una cosa molt divertida i molt xula, ens va passar molt bé. I aquest any quan miràvem temes, doncs vam dir, això de la IA haurem de repetir-ho perquè és una cosa tan gros, tan transformador i tan canviant que no podem fer veure que ja ha passat. I la idea va ser que si l'any passat tocàvem una mica la part més divertida, lúdica i simpàtica, aquest any volíem explicar que hi ha un costat més fosc, que no tot és tan divertit. Però perquè algú ens pot agafar un tall de veu i potser pot ja tenir la nostra veu per fer coses, o pot agafar un tros de vídeo nostre i per tant tenir la nostra cara moldejada i fer videotrucades en nom nostre. No sé, tot de coses que òbviament ara ens explicaran, d'acord? I al final també deduir que la IA no deixa de ser una eina i que dependrà de quin ús se n'hi vulgui donar. És a dir, un martell pot ser una eina de construcció o una eina de destrucció segons l'ús que n'hi vulguis donar, doncs la IA va una mica en aquest sentit. Llavors, per això en parlem avui aquí amb la Maria Viader, amb el Lluís Nacenta, l'Albert Sabater, tot moderat per la Mariola Dinarès, una habitual ja de la Catosfera, i res, que em plau molt que podem fer aquesta taula. Ara ens seguirà la Gemma Geis, vicepresidenta de la Diputació de Girona, i posteriorment la Lídia Riquelme, regidora de Llengua de l'Ajuntament de Girona, que ens donen suport en aquestes jornades. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Aquí em toca representar la Diputació de Girona, que un any més dona suport a la Catosfera, que com deia ho viuen amb molta passió i amb molta il·lusió, i crec que és molt important poder fer aquests debats. Jo aquí no seré gaire objectiva perquè amb l'Albert Sabater compartim grup de recerca i és un grup de recerca transversal i per tant és una persona que va estar, jo perdoneu perquè sempre tiro, jo que soc a la Universitat de Girona, però dirigeix una càtedra que ha estat molt pionera, una càtedra, un observatori d'intel·ligència artificial per fer aquest anàlisi que sempre qualsevol eina, com dèiem, és una eina que sempre ha de tenir límits, o hem de buscar també la part de l'ètica i la part dels drets i l'afectació a les llibertats i tot això. I per tant, l'Albert, jo vull posar-ho aquí perquè tenia una persona que més enllà de ser de Girona és una persona que està liderant a nivell de Catalunya aquesta recerca i està posicionant la Universitat de Girona i aquesta recerca tan important. Abans fèieu referència com una eina, no? Jo sempre els dic als meus alumnes que a vegades es copien els treballs amb el xat GPT, si copiar aquell treball, més enllà de copiar-lo, és bo o dolent, és positiu o és negatiu, o per exemple també al BCC de Barcelona sabeu que a vegades hi ha malalties minoritàries i aquestes malalties minoritàries segurament no tenen o no tenim el pressupost i l'atenció que faria falta. I en canvi, amb intel·ligència artificial, el Barcelona Supercomputing Center el que fa és fer clons amb intel·ligència artificial per poder fer aquestes pràctiques i desenvolupar aquests medicaments personalitzats amb un vessant amb intel·ligència artificial que segurament si no ho tinguéssim així no tindríem prou recursos. Per tant, tot té la seva part bona i la seva part dolenta i el que crec que és el més important de tot és poder-ho debatre. A vegades la vida va tan ràpid que no tenim temps, aquí la Mariola, que fa temps que la Catalunya Ràdio ens aporta aquesta llum, no tenim temps de seure'ns i pensar i de reflexionar i d'agafar perspectiva. I per tant, ara la Unió Europea d'aquest estiu va aprovar la directiva d'intel·ligència artificial
i per tant jo crec que és molt important que feu aquest debat, que a més hi ha moltíssima gent, també persones que utilitzen la intel·ligència artificial en el comerç i per promoure el comerç de proximitat, i per tant des de la Diputació de Girona, que és l'Ajuntament d'Ajuntaments, no podem fer res més que donar-hi suport i felicitar-vos en aquests anys també que són complicats i que també la llengua catalana l'hem de protegir i l'hem de defensar, i jo crec que sempre s'ha de donar suport a persones que intenten protegir-la. A vegades estem en un moment de desànim i jo crec que hem de posar més en relleu aquelles iniciatives i aquells compromisos de moltes entitats i persones que a vegades sembla que tot és molt fosc i hi ha gent que busca aquests camins també per defensar, i crec que la Catosfera és una d'aquestes institucions, entitats que hi hem de donar suport, però que també protegeix aquesta llengua catalana com a signe de diversitat i com a signe d'identitat en un món que és global, però que, com dèiem ahir, que hi havia uns premis, que hi havia el director del Museu Dalí, que aquí hi ha un periodista de les Mosques de la Informació, que deia Dalí que de l'ultralocal podíem anar al món. Doncs també amb el català podem fer el mateix, i la presència també amb el català i les tecnologies és molt important. Per tant, que tingueu bona estada, ho mirarem després perquè no ens podem quedar, que hem d'anar a una inauguració d'un barri, d'un centre cívic, però que és absolutament interessant, i moltes gràcies a la Catosfera per no defallir, i encara que hi hagin dificultats, compteu amb nosaltres a Girona com a far d'aquesta esperança. Moltíssimes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Com a regidora de Llengua Catalana de l'Ajuntament de Girona que soc, vull donar les gràcies als organitzadors de la Catosfera per convidar-nos a participar un any més en aquest acte d'obertura, i també felicitar-los per la gran qualitat de la proposta de programa d'aquest any, com sempre atents a les últimes tendències en l'àmbit de la comunicació digital en català. Una mostra d'això és la tertúlia a la taula que tindreu avui. A Girona, com deia la vicealcaldessa, acollim aquest esdeveniment des de fa anys amb molt d'orgull, perquè la Catosfera s'ha convertit en una cita ineludible per totes aquelles persones, entitats, organitzacions que tenen algun protagonisme o interès o vincle en l'univers digital català. Ho vaig dir a la roda de premsa de presentació amb en Joan Camp, però hi vull insistir, vull reconèixer la visió que van tenir tant en Joan i l'aleshores alcalde de la ciutat, en Carles Puigdemont, quan ara fa uns quants anys van coincidir que la Catosfera podia deixar Granollers i venir a fer-se a Girona. Ara és una decisió que pot ser més o menys fàcil, perquè Girona s'ha convertit en un epicentre per molts esdeveniments. Moltíssima gent vol venir a fer els seus esdeveniments clau, i són esdeveniments clau en clau de país, però aleshores no era tan fàcil fer aquesta aposta. La vau fer la gent de la Catosfera i el resultat el tenim en un esdeveniment consolidat com un referent a la nostra ciutat, a la nostra cultura digital i més important, com una plataforma per la llengua catalana en l'entorn digital. Segurament aquesta aposta per Girona de la Catosfera també ha contribuït a fer de Girona aquest epicentre, per tant, moltes gràcies per ajudar a situar Girona també en aquest mapa de la cultura digital. Però com a regidora de Llengua Catalana el que haig de fer és posar molt d'èmfasi en la contribució de la Catosfera a enfortir la llengua en l'àmbit digital. Sabem que aquest és un aspecte clau per garantir el català del futur. La Catosfera deixa clar edició rere edició que el català té un espai, una veu pròpia a internet, a les xarxes socials, i també m'agradaria aprofitar l'oportunitat per convidar-vos a una iniciativa que hem convocat, que hem organitzat des de la Regidoria de Llengua, juntament amb l'Escola d'Humanitats de l'Ajuntament de Girona, en la línia de promoure espais al català digital, que és que dimarts que ve per primer cop Girona acull la jornada Estic tocat, el català més influent, que té justament la intenció de demostrar que hi ha molts creadors de contingut que triomfen a les xarxes en català i convidar-hi el màxim de gent jove possible. No podem permetre que els joves vegin el català com una llengua del passat o exclusivament acadèmica, com la llengua de l'escola o de l'institut. Ha de ser també la llengua del seu oci, del seu entreteniment, de les seves relacions, del seu dia a dia, i les institucions, com deia molt bé la Gemma, hem de contribuir amb totes les opcions que tinguem al nostre abast a fer créixer l'ús del català entre els joves també. I això és el que estem fent i estem compromesos i, per tant, impulsem iniciatives i també donem suport a totes aquelles entitats i organitzacions, empreses que treballen pel català com la Catosfera. Així que moltíssimes gràcies per la tasca que feu i per molts anys de Catosfera a Girona. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom.
Farem aquesta xerrada. Jo dic que si us esperàveu que hi haguessin tertulians que saben parlar de tot, no és aquesta la tertúlia que buscàveu. A mi m'agrada sempre envoltar-me d'experts i expertes en matèries molt concretes perquè és la manera d'aprendre i de poder tenir una mica de criteri, no? O sigui, no parlar per parlar, sinó gent que en sap molt. A més, estic contenta perquè hem aconseguit paritat, no? Vull dir que també que en tecnologia a vegades costa bastant això de trobar tants homes com dones, per tant, això assignatura, i a més ho fem en català, o sigui, això tot difícil, però ho fem, no? Bé, parlant d'intel·ligència artificial, abans de començar ja us dic ara que hem tingut un debat sobre qui és tecnooptimista, qui no, i si en general els quatre som tecnoentusiastes, no? Diríem, com dèiem amb el Lluís, és a dir, que ens agrada molt del que parlem i entenem que hi ha molta gent de la societat que totes aquestes coses que parlem pel pur desconeixement els fa tirar enrere. Llavors, aquesta xerrada no la volem fer per especialistes, sinó que la volem fer perquè tots sortiu d'aquí amb les vostres idees, però almenys tenint una mica més de coneixement del que estem parlant, perquè aquesta és la idea, que cadascú s'empoderi i pugui triar si això ho vol, si no ho vol, o si ens hem d'unir com a col·lectius per anar en contra d'alguna cosa, que sapiguem en contra de què anem. Per tant, us vaig a presentar, una mica sabeu què estan fent ara, però he anat una mica a rascar també la seva formació, perquè penso que és interessant que sapigueu qui tenim aquí dalt. La Maria Viader és de fet, és nascuda a Girona o a Torroella? Vius a Torroella? A Girona. Sí, gironina. Això també ho hem fet bé, dos de comarques de Girona, d'acord? La Maria és enginyera de telecomunicacions per l'OPC, ha fet màsters per especialitzar-se en camps com la seguretat, el Big Data, la privadesa de dades o la gestió de projectes. És la responsable de l'equip de ciberseguretat del grup Volkswagen a Espanya. I per tant, Maria, ja per començar, en el camp de la ciberseguretat, diríem que també comencen a obrir-se molts fronts amb el tema de la intel·ligència artificial. Les empreses comencen a utilitzar en els seus processos i això, Maria, incrementa riscos de seguretat interns o es mantenen els que hi havia? De quina manera us esteu preparant per això? La resposta és 100% s'incrementen els riscos actuals. De fet, organitzacions mundials com OWASP, la NIST, ja han publicat les seves metodologies i frameworks perquè les empreses tinguem allà on agafar-nos per començar a abordar-los. Estem parlant d'una tecnologia, la intel·ligència artificial, que l'hem democratitzat i això significa que l'estan utilitzant tant els bons com els dolents. Per exemple, se m'acut ara els script kiddies, que són uns ciberdelinqüents que no són experts, però que gràcies a la intel·ligència artificial poden llançar atacs molt complexes. Llavors, hem de fer front no només al col·lectiu hacker expert de sempre, que òbviament estan millorant l'eficiència i l'efectivitat dels seus atacs, sinó que també estem davant d'una situació en la que no ens havíem trobat mai. I a part d'aquesta intel·ligència artificial que utilitzen per llançar atacs dirigits contra les organitzacions, també ens trobem que ataquen els sistemes d'intel·ligència artificials que utilitzem, per exemple, el grup Volkswagen, que en definitiva és una manipulació d'un sistema que utilitza aquesta tecnologia per provocar un mal funcionament. I l'element principal sabem que són les dades. Aquests sistemes funcionen gràcies a models que s'entrenen en moltíssimes dades. Llavors, com més variades, sense biaixos, siguin aquestes dades, més alt rendiment tindrà el model. En canvi, si es corrompen o hi ha qualsevol incident, pot tenir un impacte negatiu tant pels usuaris com per les organitzacions. Llavors, un risc que ens preocupa moltíssim és el que coneixem com l'enverinament de les dades d'entrenament. I, per tant, des del grup Volkswagen, però tots els experts en ciberseguretat, no parem d'aplicar mecanismes com el xifrat, molta protecció perimetral i de més per poder fer front a aquesta nova era amb aquesta tecnologia disruptora. Dins del grup som molta gent i vaig venir a visitar precisament i feu molta educació en l'àmbit digital dins de l'empresa. Just el dia que vaig venir teníeu l'autobús, que era una mena d'escape room per ensenyar als treballadors en seguretat digital. Clar, ens diuen que a les empreses si apliquen la IA poden ser més productius, però quins riscos comporta que fins i tot la recepcionista estigui fent servir IA o el recepcionista? Riscos moltíssims, o sigui, hi ha molts problemes, diguéssim, que ens preocupen. Per exemple, el que comentava el company abans de la suplantació d'identitat, que és un risc que no para de créixer perquè aquesta tecnologia al final està a l'abast de tothom i és barata.
Llavors, des del grup Volkswagen treballem molt l'educació, molt la formació. Al final, com deia abans, hem democratitzat una tecnologia i és just democratitzar també el coneixement perquè l'impacte negatiu en tot el que és la privacitat, la propietat intel·lectual, etc., sigui el mínim. Nosaltres ho fem des d'un enfoc molt pràctic, des d'explicar als empleats com detectar, per exemple, un phishing creat amb intel·ligència artificial. No parem de llançar-los atacs, que al final és per mantenir-los entrenats. També comentaven ara tot el tema de deepfakes, phishings, que al final són trucades fraudulentes. A dia d'avui, qualsevol amb el material adequat pot crear un deepfake. En pocs segons d'un àudio pots simular o pots falsificar una veu. Si és que hi ha hagut moltíssims casos, no? Que truqui algú i que sembla que sigui un familiar teu i no és ningú que coneixes, no? Sí. Li han manipulat la veu. Un que es va fer molt famós de deepfake va ser un vídeo de l'Elon Musk, del fundador de Tesla. Va ser un vídeo que es va fer viral en el que s'imitava la seva aparença i la seva veu. I en aquest vídeo explicava als usuaris que podrien haver-hi guanys molt importants si invertien en certes criptomonedes. Llavors això va acabar fatal, o sigui, va acabar amb que moltíssima gent va perdre molts diners. És a dir, que és una cosa que està passant i que cada cop és més difícil de detectar. Al principi es veia molt que el vídeo no... En polítics dels Estats Units podies arribar a veure que es tractava d'un vídeo fals. A dia d'avui t'has de fixar molt en els matisos, inclús de temes d'il·luminació i la sombra que provoquen, no? I cada cop serà més complex. La boca, no?, a dins, que està mal feta. Però fins i tot ens fa ballar una mica el cap, perquè fa pocs dies es feia viral un japonès ballant la cançó Benvolguts de Manel i tothom es pensava que era IA, i no, era real. Era real. Ja arriba un moment que no, ja no sabem què és real i què no, no? Jo ho dic rient perquè sempre ric, però no fa riure avui realment, això, no? Bé, Maria Pes, continuarem amb la ciberseguretat, on entrarem també en debat. L'Albert Sabater, a banda de ser el director de l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya, clar, he mirat també el seu currículum, és bastant llarg, però m'he fixat que és doctor en Estadística Social per la Universitat de Manchester, màster en Mètodes d'Investigació Social i Estadística per també aquesta universitat i màster en Demografia per la Universitat Autònoma de Barcelona. I la seva trajectòria diríem que ha estat com a diversos països, treballant, i ha estat 15 anys en universitats anglosaxones, Manchester, Princeton, Oxford i també St. Andrews, i ets investigador, a banda de la relació que tens actualment amb la Universitat de Girona. Jo, de fet, fa molt de temps que et segueixo, tots els que estem fent coses amb IA ens anem mirant uns amb els altres, i ets una de les persones que està posant més alarma, de dir, vigilem, no, tu i el López de Màntares també, però bé, clar, primer de tot una cosa, què és el Pla Serra Hunter? Algú que és algú de la Universitat de Girona? El que ha rigut, no? No, el Pla Serra Hunter... Explica-ho, perquè... El Serra Hunter és un filòsof molt important de Catalunya que es va haver d'exiliar, entre altres coses va d'exiliar per la Guerra Civil i va anar a parar a Mèxic, i aquest Pla Serra Hunter és un pla de captació de talent de l'exterior. Com jo estava per allà, per l'exterior, doncs vaig sol·licitar aquesta plaça que, d'alguna manera, estant a Girona, va afavorir que finalment arribés a aquesta ciutat. M'ho trobo interessant perquè jo, per exemple, no ho sabia. És una captació des de la universitat pública de gent que està fora. Sí, hi ha diferents plans. El Pla Serra Hunter és un dels estrelles. No tothom ve de fora, però sí que facilita molt si vens de fora i especialment si fas molta recerca. Molt bé. Mira, jo aprofito per preguntar tot. Escolta, Albert, ja sé que n'hi ha molts, però quins creus que són els principals principis ètics que hauríem de tenir en compte a l'hora de fer servir sistemes amb intel·ligència artificial? Que no sé si fas també la diferència entre IA generativa o IA... O sigui, suposo que sí, que hem de començar per aquí, fer la diferència, no? S'han de fer moltes diferències, i una d'elles és, evidentment, la que fa referència a si estem parlant d'un algoritme, que seria una recepta de cuina, bàsicament, però aplicada en processos automatitzats a coses que tenen unes quantes dades, i després, evidentment, tens aquesta IA generativa. Però abans de la IA generativa, i encara existeix, no tot és IA generativa, tenim sistemes de percepció, aquests que són els més precisos, els que estan més avançats i els que realment fan que nosaltres tinguem aquesta capacitat, especialment en l'àmbit de la salut, de curar moltes malalties, de distingir el que és un càncer del que no és un càncer, el que és un melanoma, el que no és un melanoma. I aquí s'ha avançat moltíssim. Això és un progrés real i genuí. I aquí
la part principal des del punt de vista de les consideracions ètiques ens fa pensar que tenim un problema del que no sabem distingir el que és real i el que no és real, no? Perquè tot això ho podem portar a l'altre àmbit, que és el dels deepfakes, els swallowfakes i tota aquesta realitat que en realitat no és tan real, sinó que és artificial. No? Però després hi ha altres sistemes d'intel·ligència artificial que tenen més a veure amb l'automatització de criteris i és una cosa tan senzilla com posar una cosa en un lloc o un altre, que la fan servir moltíssim la robòtica, però també la fan servir moltíssims àmbits de la nostra societat. I el que més se'n parla és sobretot la part més de predicció. Fem predicció d'alguna cosa. I aquí ja fa temps que fem de prediccions. Una altra cosa és que fem predicció amb moltes dades. I aquí és quan la cosa comença a complicar-se i es complica sobretot quan comencem a pensar que la correlació de les coses és causal, que una cosa dona una altra, que A és igual a B o que finalment tenim una relació causal. I això és molt perillós especialment quan són fenòmens socials, quan penses que l'única cosa que explica aquell fenomen és aquella variable o és aquella dimensió, ja estàs equivocat. Però tenim una tendència, generalment els humans, de pensar que les coses són molt senzilles, però en realitat són molt complexes. Llavors, quan parlem d'aquests sistemes, ja tenim una sèrie d'inquietuds que tenen a veure amb principis ètics, que són la transparència. Si no som transparents i no sabem explicar les coses, doncs ja tindrem un problema. No tan sols amb aquells que ens han de donar finançament, sinó especialment amb la població, que ha de tenir clarament una confiança envers el que s'està fent. Ha de comprendre què s'està fent. Si no hi ha comprensió, és molt difícil vendre un producte. Però tot i així veiem coses, com hi ha tant bombo, al final la gent acaba adquirint un sistema d'intel·ligència artificial, però el problema és que després no el sap fer servir. I quan no el sap fer servir hi ha el mal ús. El mal ús és generalment no perquè la IA sigui fosca, sinó perquè la gent no el sap fer servir i hi ha un mal ús o un abús. I això passa tant amb els sistemes de percepció, tot i que no sempre, amb aquests que són més d'automatització de criteris, com amb els de predicció. I en aquests de predicció, el que veiem ara, especialment amb el que seria l'amalgama d'aprenentatge automàtic, aprenentatge profund, xarxes neuronals i llenguatge natural, és el que s'anomena la IA generativa. I què passa? Que aquí ja no és una eina, perquè la IA generativa, una de les grans diferències amb aquests altres tres sistemes que he comentat, és que necessita un munt de dades. Moltes dades. Moltes. Les xarxes neuronals en necessites moltes, però és que l'amalgama d'aquests diferents sistemes junts en necessiten moltes. I quan tu necessites moltes dades, clar, les pots anar a buscar al calaix, però no n'hi ha suficients. Has d'anar a buscar-les al calaix del veí, no n'hi ha suficients. I has d'anar a buscar-les als calaixos de tots els veïns del món mundial, que vol dir que alguna cosa faràs malament, perquè si has d'anar a la casa de tot arreu, sense les claus, doncs acabes cometent algun delicte. I és el que ha passat. Que el principal problema d'aquesta IA generativa és que, primer, no té transparència volgudament, perquè no volen explicar-nos quantes dades han fet servir, però a la vegada hi ha una infracció clara des del punt de vista d'algunes d'aquestes dades que són sensibles, que és la privacitat. I, evidentment, hi ha qüestions de seguretat, també, perquè ara tenim una nova professió que són els jailbreakers, que són aquells que es dediquen a hackejar aquests sistemes, a buscar què és el que ha buscat el meu veí justament per jo saber si ha compartit una informació sensible o confidencial o de secret industrial. Per tant, ja tenim un problema a la taula, i és que, com acostuma a passar, es despleguen algunes vegades les tecnologies sense pensar quines seran les seves conseqüències directes i indirectes. I què vol dir això? Que és un problema la tecnologia per si? No, la tecnologia està bé, però no s'ha pensat quines serien les conseqüències de fer un desplegament tan ràpid d'una tecnologia que requeria no de legislació, però sí d'aplicar principis ètics primer. I això ha passat al llarg de la història. El que passa és que no tenim precedents de que hagi passat d'una manera tan ràpida. La gran diferència és que amb la part de la IA generativa estem veient com per primera vegada a la història hi ha companyies d'1 trilió de dòlars que són capaces d'invertir uns 100 bilions de dòlars per dir, bueno, això ho portarem encara més, a una altra dimensió. Això sí que no ho hem vist al llarg de la història. Però, per exemple, en el cas d'OpenAI, quan ho va treure, que va ser una mica el boom, que per això s'ha accelerat tot, tu creus que ho va treure abans d'hora, en aquesta competència entre empreses i que no hagués hagut de treure-ho en aquell moment? Sí, la prova és que l'arquitectura Transformer no és una invenció de l'equip d'OpenAI, és una invenció d'un equip de Google i d'un investigador de la Universitat de Montreal, i que el primer que fan és dir, això està molt bé, però posem el calaix, encara no ho podem treure. I la mateixa matriu d'Alphabet diu
que són molt... Si Google no es va atrevir encara i els altres van avançar, no? No s'ha no? atrevit. El que passa que en aquell moment, recordeu que OpenAI tenia, entre altres, tenia Elon Musk, tenia el Sam Altman, que no són generalment persones que podríem dir que tenen els principis ètics... I zero paciència, zero paciència. Sí, no, vull dir, estem parlant de persones que no primen per considerar quin serà l'impacte social de tot això i quin serà l'impacte des del punt de vista a mig i llarg termini. Estan pensant en, jo puc fer un guany? Doncs el faig. Clar, aquest sentit d'emprenedoria està molt bé, però a vegades aquest sentit d'emprenedoria sense la responsabilitat social corporativa és un problema. I això ho estem veient. L'Elon Musk podria fer molts més diners, però com és? És una persona que té les seves coses. No? I això no és només ell, és una manera també de pensar de Silicon Valley. El mateix Mark Zuckerberg va fer famós un lema que és move fast and break things. Què vol dir? No et preocupis per tot allò que tu potser consideres que és un impacte negatiu, un principi ètic. No et preocupis, tu tira endavant i després ja en parlarem. No? Clar, això a Europa en xoca molt, però en xoca molt també perquè aquesta manera de fer té molts problemes, sobretot després amb l'adopció, perquè la gent al final acaba veient que no pot confiar en segons quins productes, i això és un mal negoci. A curt termini no ho és, però a mig i llarg termini és un mal negoci perquè veiem clarament que la gent no aposta per aquell cotxe o aquell avió que era més insegur, aposta per aquell que és més segur. Bueno, aquí et volia fer una pregunta sobre Zuckerberg precisament, perquè clar, és veritat que ens embolica, no? Perquè si de cop ens arriba un missatge que si cliques, allò que es va viralitzar, no? Si cliques aquí no faran servir les teves dades. Jo no m'ho vaig creure, això. Tu que ets tan especialista, creus que no han fet servir les nostres dades, els que cliquen, després, no sé, què és això? A vegades hi ha confusió, i justament és per això, justament pel fet que el no explicar molt bé què s'està fent, doncs la gent comença a fer les seves càbales. A veure, quan tu fas una interacció amb un sistema, un gran model d'aquests de llenguatge, tipus ChatGPT, però també d'altres, el Claude o el Gemini, tot això, quan tu fas la interacció, ells no agafen aquesta informació directament per entrenar el model. Això costaria moltíssims diners. Estem parlant d'un corpus d'informació molt gran. Entrenen el model quan treuen un altre model, d'acord? Si passes del GPT 3,5 a l'Strawberry, doncs evidentment s'ha d'entrenar el model, però tu no pots entrenar el model cada dia, és completament insostenible. I aquestes interaccions que tenim nosaltres, l'únic que recorden és la conversa per contextualitzar la nostra conversa, perquè tingui més sentit, o sigui, perquè el model en aquell moment és capaç de veure que tu estàs dient una sèrie de coses i, per tant, allò ha de ser el més precís possible i perquè tu estiguis, de fet, quanta més estona millor. De fet, el paper que d'alguna manera dona els Transformers es diu Attention is all you need, que és bàsicament jo que vull és que estiguis aquí tota l'estona. Però això és bàsicament l'efecte que veiem també a les xarxes socials. La capacitat que tenen les xarxes socials per crear-nos aquesta certa addicció d'estar-hi quanta més estona possible, vull dir, no? Sí. Doncs amb els xats, o amb els chatbots, passa una mica el mateix. El que volen és aprendre, sense haver d'entrenar el model, aprendre què és el que nosaltres volem, no? I fixeu-vos que una cosa molt interessant d'aquestes interaccions que tenim ara amb aquestes eines és que sempre et donen la raó. Sí. Si et donen sempre la raó, gairebé sempre et donen la raó. I una educació que dius... Bueno, si m'han donat la raó, doncs això perfecte, no? Però, clar, també hem de pensar que en termes de principis ètics això suposa alguna cosa més, no? I hem d'introduir com a mínim 3 coses més, i anirem molt ràpid. Una és l'autonomia. Nosaltres hem de ser capaços de dir, fins aquí. Hem de plantejar-nos presència i absència. Quan el faig servir i quan no el faig servir? Perquè si m'ha d'entabanar o si m'ha de dir alguna cosa que no m'ha de servir, sinó simplement distorsionar tant la realitat que jo conec com aquella que no conec, però jo crec que m'està informant d'alguna cosa, tindré un problema. D'acord? I aquí entra els nivells de precisió, etc. Perquè estem parlant d'una tecnologia que és probabilística, no determinista. O sigui, no és com si jo anés a una pàgina web que sé que està certificada... Home, si vas a la Viquipèdia i et dona un resultat. No és el mateix, que hi ha gent que fa aquest paral·lelisme i no té cap sentit. No. I després hi ha un altre element que és fonamental, que no podem deixar al marge, que és si jo utilitzo aquestes tecnologies, especialment la generativa, per tot, clar, en termes de sostenibilitat, la cosa es dispara. Clar? Perquè una de les coses que sabem i que no són molt transparents amb això és que el consum elèctric de fer servir segons quines tecnologies generatives és molt alt. Clar, a mi m'encanta
però jo no puc fer-ho servir si jo sé ja fer un resum o ja sé fer segons quines coses. Sí que ho faré servir per algunes coses, però per tot. I li preguntaré quina és la medicació que he de prendre demà, quan jo sé que això ja ho sé i que m'ho dirà la farmacèutica o el farmacèutic o el doctor o la doctora o qui sigui, el facultatiu. No cal, no?, preguntar segons quines coses. Home, la setmana passada que vaig anar al congrés d'Eurecat i clar, va sortir una ponència que va dir que ens podríem plantejar portar els servidors a l'espai. O sigui, no, però això es va dir, perquè hem dit, clar, arriba un moment que necessitem que es refrigerin, no? No sé, però aquesta proposta que sembla estrambòtica, espereu-vos, Vull dir, jo no la descarto, va ser una ponència que va dir això, Maria? Portar els servidors a l'espai. Si voleu, després parlem de la ideologia que hi ha al darrere. Val, la ideologia i la batalla entre aquests, perquè has dit Zuckerberg que ara vol monopolitzar també la IA. Bé, després continuem. Amb el Lluís Nacenta, mirant també el seu currículum, atenció perquè és llicenciat en matemàtiques, titulat superior en piano i doctor en humanitats. Per tant, aquesta barreja, professor, investigador, comissari de diverses exposicions, entre elles la que es va fer al CCB sobre IA, i és el que deia que era tecnoentusiasta. I has anat dient que sí per això tot el que deia l'Albert, a tots els perills també. Ho subscric totalment. Escolta, no sé, clar, tu potser, amb tu sempre hem reflexionat molt tirant com amb l'art, sempre la pregunta que et fan últimament tothom és, Lluís, pot ser creativa la IA o aquestes coses, no? Abans d'aprofundir més, clar, una de les coses negres que ja apuntava l'Albert una mica, aquests algoritmes que són entrenats amb dades sense demanar permís, no? Tu tot això com ho veus, des del teu tecnoentusiasme? Això és un problema real i que encara no s'ha adreçat. És a dir, avui en dia, un artista, un escriptor, un pintor, un fotògraf, no pot estar segur de si aquests grans models generatius d'intel·ligència artificial han estat entrenats amb la seva obra, evidentment sense el seu permís. Hi ha tècniques, hi ha pàgines web, però encara hi ha aquesta incertesa. I això és clarament un abús. És a dir, l'Albert ha explicat molt bé la gran gana de dades que tenen aquestes grans xarxes neuronals i bàsicament el que fan són descàrregues d'internet, que és una expressió, com me la van explicar al BCC, em vaig quedar, què vol dir descarregar internet? Vol dir anar al teu navegador, fas botó dret i dius descarregar. Bueno, és una cosa així, són descàrregues d'internet. Com quan en una xarxa social dius clica aquí que et pot descarregar el teu perfil, rotllo així. Sí, és a dir, hi ha organitzacions, perquè aquests entrenaments, com explicava l'Albert, són offline, és a dir, és una cosa que no es fa connectat a la xarxa, i bàsicament el que fan aquestes grans empreses és, diríem, recórrer internet amb una xarxa fina i arrambar amb tot. Això, de cara al creador, és un abús, clarament, perquè això és una obra derivada. Fins ara semblava que amb les lleis de copyright el que passava era que qualsevol cosa que tu tinguessis a la xarxa doncs podia ser susceptible d'alimentar aquests sistemes d'entrenament. Amb l'AI Act, amb la llei europea, que és la primera gran llei al món, diríem, realment ambiciosa i completa en termes d'intel·ligència artificial, en principi això ja no és possible. El que diu l'AI Act, la llei europea d'intel·ligència artificial, és que si tu utilitzes material d'un creador, material que està a la xarxa, has de tenir el permís exprés del propietari del copyright, però ja sabeu com són les lleis i més les lleis que afecten internet, és a dir, bona sort per aplicar-la. Per començar, això sembla que és a dir, la llei ja està en vigor, sembla que va entrar en vigor a l'agost, sembla que hi ha fins al proper agost, l'agost del 25, hi ha un marge, un interregne... Però al final és el 27, o sigui, l'últim ja és fins al 27. Però després jo estic segur que passaran coses com, clar, això són lleis europees, llavors diran, doncs cap problema, si els europeus sou tan primmirats, doncs, no hi haurà ChatGPT a Europa. El primer que ho ha fet ha sigut Apple amb el telèfon, no? Exacte. Aleshores, aquí és on nosaltres haurem de ser coherents i dir, doncs, cap problema. Podem viure sense ChatGPT. Però clar, és que els grans models, de fet, Europa no té un gran model, no? Tots són xinos o americans. Aquesta és l'altra cosa, és a dir, el Matteo Valero i gent així són molt defensors de crear xips europeus, tecnologia europea.
I això és una... És a dir, l'altre problema que tenim és els monopolis brutals. La Maria, tu tens molta raó quan dius que és una tecnologia que s'ha democratitzat, però se n'ha democratitzat l'ús, és a dir, hi ha una polarització molt bèstia. És una tecnologia barata, que la podem fer servir tots amb un cost molt barat o inclús gratuïtament, però que està en molt poques mans. És a dir, hi ha uns monopolis de facto que són els que controlen i desenvolupen i després ens la posen a la nostra disposició, diria. Clar, després també passen coses com, per exemple, estàs fent servir el Copilot de Microsoft i crees alguna cosa i llavors diu, val, si ho vols fer servir, firma aquest contracte, i de cop surt allà un document per a ells fregar-se les mans i tu, no sé, en firmes que no faràs servir per comerciar, per exemple. Però clar, s'estan fent com... És una mica xapussero, no? La manera com s'està fent i es freguen les mans i després amb aquell document, si els hi passa alguna cosa. Clar, és com tu dius a internet, podem tenir una llei europea, però de quina manera això afectarà els models que surten dels Estats Units, encara que la llei diu això, que si el fem servir encara que sigui de fora, també val per ells, però no sé, si els interessa la multa ja està, no? Sí, les grans companyies, jo estic segur que tenen les multes ja previstes en el seu pressupost anual. La Unió Europea ens posarà... Tot i així, és molt important que això es faci, és molt important. Hi ha hagut, ara estem en una mena de Far West de la intel·ligència artificial, sempre passa, perquè els que desenvolupen la tecnologia jo crec que tenen una actitud entre d'entusiasme infantil en el sentit bo, de dir, ostres, mira aquest catxarro que he inventat. Hi ha una curiositat que crec que és molt sana en el desenvolupament d'aquestes eines, però molt aviat, és a dir, al costat d'aquesta persona o en l'altre costat de la consciència, ja hi ha algú molt oportunista que està veient el negoci que pot fer amb això. Aleshores, això produeix una acceleració brutal i és normal. No és que la llei sigui lenta, és que els consensos són... Clar, és com... Això ens hi trobem en moltes situacions a la vida. Jo tiro pel dret i faig una cosa, i després a la meva comunitat d'amics, a la meva universitat, a la meva comunitat de veïns, doncs hi ha d'haver un debat de dir, bueno, i ara això què? Ho volem fer? Això és correcte? Hi ha temps de debat, clar. Aquest és un procés lent, és necessàriament lent. Val, però s'ha de fer, és important i es va fent pas a pas. Al final, les tecnologies, totes les tecnologies estan regulades. Ningú esperaria. Jo ara em vaig a comprar un cotxe, parlant de... Ningú esperaria que jo anés al concessionari i em pogués comprar un Fórmula 1 que em permetés, doncs mira, he vingut de Barcelona, he vingut a 400 per l'AP7, perquè he anat... Tothom, és a dir, ningú discuteix que el cotxe que és legal comercialitzar i que jo em puc comprar i que és un cotxe que està absolutament regulat. Bueno, però si guanya Trump, ja podem estar... Si guanya Trump, les eleccions americanes, deixarà lliure tot, O sigui, ja ho ha dit, que no hi haurà regulació, ni hi haurà res. Però dic això perquè a vegades sembla que si dius que s'ha de regular la IA, sembla que estàs dient una cosa conservadora i que posa límits al progrés. Dius, però és que és una eina tan potent que em sembla que és inqüestionable que s'ha de regular. Aquesta qüestió de preparar, jo estava pensant en el tema de ciberseguretat, que clar, que sempre esteu tot el dia formant-vos, perquè clar, o sigui, heu d'arribar on arriben els dolents, no? Clar, o sigui, heu de fer formació. No sé de quina manera aquesta carrera tan ràpida de la IA us podeu avançar vosaltres. És molt difícil, no? És difícil, però alhora és una tecnologia que també fem servir nosaltres. És a dir, l'altra cara de la moneda és que amb ciberseguretat la IA és la nostra gran aliada. O sigui, al final ens està permetent a les companyies ser molt més ciberresilients, que és aquest terme que utilitzem. Ens permet fer detecció automàtica d'amenaces. Ens permet, com dèiem, els models predictius, predir quins seran els nous riscos o categoritzar molt més aviat el que dèiem abans, un email de phishing, i per tant ja no arriba als usuaris finals. Té com més selecció, no? Exacte, o amb la resposta a incidents, que al final disposes d'un sistema 24/7 que és capaç d'activar plans d'emergència si és necessari, inclús quan el teu equip core no està treballant. És a dir, que no hem d'utilitzar la IA per la IA, però quan realment t'ajuda a aconseguir els objectius corporatius, en aquest cas, en el cas del grup, doncs sí que és una tecnologia que ens ajuda moltíssim i que l'estem utilitzant. I ho detecteu quan alguna cosa està feta amb IA? No sé si és una pregunta molt tonta, Depèn. És que cada cop, per exemple, el malware automatitzat, no?
ChatGPT, per posar l'exemple de la IA pública de la qual estàvem parlant, permet escriure codi força bé, Sí. força bé, i tot i que diguin que s'utilitzen eines de protecció per no poder generar malware, és a dir, programari maliciós, sovint tenen llacunes i es poden avair. I la realitat és que cada cop es crea malware més avançat i és una cosa que no pararà de créixer, és a dir, és un risc que va creixent de forma exponencial. Clar, és el que deia, llavors això fa que gent profana, que potser no està especialitzada, pugui arribar a crear un atac sense ser tecnològicament, sense estar preparat tecnològicament. No? Totalment. I aquesta falta de conscienciació també en línia amb el que comentaven els meus companys, amb el que és la compartició de dades en aquests models. Al final, cada cop volquem més dades a les IA públiques, privades com el Copilot de Microsoft també, però sobretot a les públiques, sense ser conscients dels riscos que hi ha associats en termes de privacitat. No fa gaire llegia una notícia que es sancionava un professional mèdic perquè estava preguntant a ChatGPT sobre diagnòstics i recomanacions de tractament. Fins aquí no hi hauria cap problema, no? El tema és que no va ser prou curós i va introduir dades sensibles de caràcter personal dels pacients. Llavors, al final, què passa? Que hi ha informació sensible que ha quedat exposada i llavors ja tens, s'ha d'obrir una investigació i en aquest cas aquesta persona va acabar sancionada, però en molts altres casos això no succeeix. Llavors és un problema. Una altra de les coses que passa també, Albert, que parlaves d'això de la predicció, no? Per exemple, sí que gràcies a la IA s'estan fent moltes coses, per exemple, per veure com pot evolucionar un càncer, no? Però, clar, també potser podíem explicar a tothom que les dades aquestes que han d'estar molt curades, no? Els clàssics biaixos, no? Que te n'has parlat moltíssim. O sigui, tenim un passat ple de biaixos. Llavors, si les dades aquestes del passat, de fet els biaixos els tenim gairebé més nosaltres que la màquina, no? Però si posem tota aquesta informació per preveure coses, el resultat no serà el bo, no? No, aquest és un tema que se li dona prou importància des del punt de vista de parlar-ne, però no s'hi fa tant com s'hauria de fer. I us explicaré. El que no podem ser és com complacents respecte a unes dades que les podem analitzar i podem mitigar moltíssims aquests biaixos. Tant els que serien més estadístics, si voleu, a nivell poblacional, però també a nivell d'informació des del punt de vista del pixelatge d'una imatge. Si no fem res, llavors sí que acabarem projectant societats i situacions i contextos del passat que ja no ens reflecteixen en el present. I això és un problema que és important, que hem de tenir en compte. Nosaltres no podem acceptar això que hem vist últimament amb les IA generatives, que els dones una instrucció i et dona una cosa que dius això exactament de quin segle estem parlant. No? Sigui per una qüestió d'una persona exitosa emprenedora i dius, bueno, tots són homes, resulta, o una persona que d'alguna manera és una persona cuidadora, una persona que té sensibilitat respecte a la societat i respecte a les relacions, no? I tots són dones. No? I dius, això no pot ser. Si aquesta IA resulta que viu al segle XIX però nosaltres vivim al segle XXI, és que alguna cosa falla. No? Què vol dir que falla? Doncs que no s'ha invertit prou en el que seria la curació d'aquesta informació. No? I es poden fer moltes coses. I s'estan fent prou? No. No s'estan invertint prou diners en el que seria la mitigació d'aquests biaixos. Com es diu? Mitigació, per treure els biaixos. Llavors, aquesta mitigació dels biaixos pot ser molt des del punt de vista estadístic, tant si és poblacional o no, però també hi ha una part que és fonamental, que és el biaix aquest més cognitiu, que vol dir, si tu estàs fent aquest tipus de tecnologia, no t'envoltis només dels teus amics, no t'envoltis només d'enginyers, envolta't de persones que coneixen molt bé què són això dels biaixos, més enllà del disseny. Dones, més dones. Dones, persones racialitzades, persones vulnerables. I diverses classes també, no? Sí, perquè és el capdavall, és quan tu vols treure un producte, fas una segmentació de quines persones els hi vendrà el producte, que et preocupes d'arribar a tothom? Doncs aquí hem de fer una mica el mateix i pensar que hem d'arribar a tothom. Hem de pensar que tot això ho farà servir moltíssima gent del món mundial i no només un determinat grup de població clarament homogeni, que és el de Silicon Valley. Si només fem tecnologia per a aquests grups de població, evidentment poden ser molt canyeros des del punt de vista del disseny i tot allò que té a veure amb l'arquitectura. Però si el resultat és dolent, la gent al final dirà jo això no ho faré servir. O no ho faré servir de la manera que ells pensen que jo hauria de fer servir. Ho faré servir d'una manera que no és la més idònia. I això se'n diu fer tecnologia a l'esquena de la societat.
I hi ha molts exemples. El que passa és que la IA generativa és tan explosiva que dona per molt, perquè no és només una conversa, és que és la imatge, és el so, és el vídeo. I clar, evidentment hi ha coses que són més vistoses, les imatges, no? Però això ho hem de... Home, vaig tenir una conversa amb el Dali que no hi havia manera que em dibuixés amb sobrepès, o sigui, m'entens? O sigui, només feia dones primes, jo dic, està marginant a la societat, a veure, sí o no? No, hem d'assumir que... Clar, són uns models no? Sí, això... Uns patrons. Sí. Hem d'assumir que no els eliminarem, els biaixos. O sigui, quan la gent et diu traiem els biaixos, no els podem treure. Hem d'assumir que no els podem treure, però que no poden ser tan garrafals. Els hem de poder mitigar. I això costa diners, molts diners. Perquè abans d'entrar en el model has d'analitzar totes les dades, has de veure què és el que funciona i el que no funciona, estem parlant de moltes dades, i a partir d'aquí hi ha eines que en alguns casos seran d'omplir forats, que és un sistema d'imputació, i en alguns casos s'ha de dir això fora, perquè això no ens representa ara, no ho vull fer servir per res. I aquí, com hem volgut fer uns models tan grans que d'alguna manera volen respondre a tot, tenim el problema que hauríem ara de veure fins a quin punt realment ho volem respondre a tot i anar cap a models més petits. Clar, de mateixa manera que dèiem, i per què no en un futur ja pot haver-hi xarxes socials que puguem crear nosaltres mateixos en comunitat? No sé si en un futur els models de llenguatge seran més simples i els podem crear nosaltres mateixos? Això sí? Sí, comença a estar passant. Sí? No sé si nosaltres mateixos, però nosaltres no tenim per què utilitzar models propietaris com els que esteu comentant ara. Podem agafar i anar a models oberts que en alguns casos són una mica complicats d'utilitzar. Aquest és el tema, és com allò de... El codi lliure, no? Què fa servir, Windows o Linux? I dius, no, Linux, no, sisplau, no. Però jo prefereixo Linux per moltes altres raons, no? I això és el mateix. Si nosaltres som fans de IA generativa, no teniu per què anar als models propietaris. Aneu a Hugging Face i veureu que hi ha més d'1 milió de models. Evidentment hi ha alguns molt coneguts, que són els llames i totes aquestes coses, però són, com a mínim, tot i que aquest no és el més obert de tots, però com a mínim són oberts en el sentit que tu també fins i tot tens la capacitat d'escollir dades més obertes i tens aquesta transparència que és necessària. Una pregunta una mica especialitzada, però, per exemple, ara hi ha molta gent que està fent servir el ChatGPT 4o, no? Clar, el ChatGPT 4o, que és de pagament, tu pots fer-te un mini ChatGPT per tu propi, és a dir, pots pujar les dades de la teva empresa i llavors les respostes l'hauràs alimentat amb el teu i segons ells aquestes dades no es comparteixen. Tu què en penses d'aquesta opció que sembla la panacea, de dir, ostres, tinc un ChatGPT del meu tema, tècnicament parla com jo, el puc entrenar, que pugui escriure un correu electrònic amb el meu llenguatge? Jo no vull ser molt mal pensat davant d'algunes d'aquestes companyies, no totes són iguals, però OpenAI, i especialment per la direcció que té, em fa pensar malament d'entrada, en el sentit que, a veure, hem de pensar que entre el 2028 i el 2030 tot el que és la informació disponible s'haurà acabat per aquestes companyies. No hi ha més per entrenar. Això què vol dir? Estem arribant a un punt en què necessita més informació del que hi havia disponible. I hi ha bosses d'informació disponible. Quina és? La nostra privada, per això ens volen vendre aquestes ulleres, perquè si tu, evidentment, vas gravant per tot arreu, tens la capacitat de recollir dades per ells, però hi ha una altra manera d'aconseguir aquesta informació, que són dos. Una, l'empresa privada, que no ha compartit les dades igual que els usuaris corrents, i l'altra, l'administració pública, que evidentment és molt curosa i molt garantista davant de la seva informació. Si tu fas aquest tipus de models d'intel·ligència artificial generativa que dius, convides a posar-hi les teves dades i jo et faig el teu model, doncs és evidentment una manera també de recollir dades. Et pot ser útil? Sí, però tu has de saber aquestes coses. Per mi, aquí el principal tema és, aquesta empresa ens està dient tot el que realment vol fer? Jo crec que no. I la prova és que portem 2 anys i no ens ha dit res ni de l'arquitectura, tot i que sabem que la transforma, però hi ha moltes variants. I tampoc ens ha dit res sobre les dades que utilitza, que això és molt fort. Doncs, bueno, no ens hem de preocupar allò excessivament, però no és el que s'hauria de fer. I clar, estem enganxats per l'efecte wow, no? Sí. Oh, m'ha fet un dibuix, m'ha fet un no sé què. I clar, parlant de dibuixos i d'art, amb el Lluís també reflexionàvem molt el fet que hi ha molts artistes que estan experimentant també amb intel·ligència artificial i miren d'enganyar la màquina perquè en aquell moment hi hagi creativitat, estan com experimentant.
Veus que realment hi ha una preocupació? Clar, potser és més el dels drets, no? La preocupació, o ha entrat aquesta eina com una fascinació la gent que fa art? Sí, hi ha bastanta preocupació en alguns sectors. El sector de la il·lustració, per exemple, tenen molta preocupació. El sector literari també, els traductors, sobretot. Jo crec que hi ha preocupacions reals, perquè hi ha perills reals, i n'hi ha que són més paranoiques. Les preocupacions reals són les dels usos abusius, que poden ser, per exemple, de tipus laboral. És a dir, clar, si tu tens capacitat d'automatització, és a dir, l'art té molta part de feina i té molta part de treball tècnic, no? I de la mateixa manera que Rembrandt podia tenir un aprenent que li deia, mira, tu fes-me la sanefa de la faldilla i jo faré els ulls i la boca. Doncs de la mateixa manera hi ha una part molt important de l'art que es pot automatitzar. La IA és tremendament bona amb els processos d'automatització. I aquí entren qüestions laborals. Això es pot fer molt bé, es pot fer per facilitar el treball de l'artista o es pot fer per enviar l'artista a l'atur o per precaritzar el seu treball, per exemple, per obligar-lo a accelerar. Això ja està passant, no? Recordeu, ja fa anys van sortir les entrevistes amb aquests novel·listes que escriuen novel·les que després es comercialitzen per Amazon i això. Són gent que escriuen una novel·la al mes. Us ho imagineu? Haver d'entregar una novel·la al mes? Què fan? Aleshores, trien una mica l'assumpte, aleshores diuen aquest personatge, aleshores tenen un sistema d'intel·ligència artificial que després, mira, digue'm la caracterització d'aquest personatge, com és, quin aspecte té, com es vesteix, què treballa, tal, no? Aleshores, això no seria dolent si el creador ho fes lliurement, igual que els artistes, no us cregueu mai la disjuntiva entre art i tecnologia. Els artistes al llarg de la història, des de la impremta, des de l'invent de la perspectiva, internet, els artistes han sigut uns grans exploradors de les eines, perquè els artistes són transformadors dels llenguatges i les eines normalment faciliten les transformacions lingüístiques. És a dir, no us creieu mai aquesta disjuntiva, però la incorporació de les eines a l'art es pot fer en benefici del treball de l'artista, que també és un benefici d'una indústria cultural i el benefici dels culturetes que van al teatre i que llegeixen llibres. No és la cosa egoista de l'artista. O es pot fer per precaritzar, per arrambar, és a dir, per fer obra derivada sense permís, o per fer un art més mediocre. És a dir, a mi sempre que em pregunten si la IA és creativa, jo amb això soc taxatiu, no ho és. La IA generativa és veritat que és capaç d'escriure un text que no és exactament cap dels que té en la seva base de dades. Però això és nou, representa. Clar, això per mi no és creatiu. Per mi la creativitat és alguna cosa més. Aleshores, a mi m'agrada molt dir que la IA és un artista mediocre. I això és un perill. És a dir, si tu vols pujar molta música a Spotify, si vols publicar moltes novel·les al cap del mes, si vols, doncs, ho faràs amb intel·ligència artificial i provocaràs una degradació del context artístic perquè, és a dir, la IA és un gran lloro, és un imitador, és com un alumne de 10, però el típic alumne, ara, per favor, no pretenc ofendre ningú, diríem el típic alumne empollón però sense idees, no? És a dir, que s'ho ha estudiat tot, sap totes les tècniques literàries, com es fan els adjectius, se sap rodoreda de memòria, de no sé què, però mai se li ha ocorregut una metàfora bonica. És que potser serà una selecció de talent, també, la IA, no? És com una selecció de talent, perquè, per exemple, si dic, jo vull fer un logotip, no? Dic, ai, mira, vull fer un logo, he fet una nova empresa però no tinc pasta, vaig a fer un logo. Agafes la IA i fas un logo de merda. Ara, si vols fer un logo que l'està patant, diràs, no ho faig amb la IA, busco un superdissenyador. Per tant, això passarà, no? Que la feina humana, bona, talent, és el que ens costarà pasta, realment. Sí, el Mariano Sigman té una idea que a mi em sembla interessant, una idea futurista, ja veurem si es complirà. Ell diu, d'aquí uns anys, quan vagis a la llibreria, hi haurà un segell, igual que tu ara pots anar al supermercat i hi ha un segell bio o un segell de proximitat,
Doncs aniràs a la llibreria i hi haurà un segell de 100% humà. Fet per un humà, No? sí. I probablement serà... Això és un exercici, una hipòtesi, és a dir... Però em sembla una hipòtesi raonable. És a dir, en altres camps de la vida això passa, no? La llei ho preveu. Aleshores, Sí, ho penses, podria tu, ser Albert? que tu dius, bueno, doncs jo vull un llibre bo, vull un llibre de veritat, vull un llibre com Dostoievski, no? Rodoreda, Jane Austen, vull un gran llibre, no? Aleshores vaig a la lleixa de 100% humà, no? I allà era un llibre que s'ha escrit durant 10 anys amb una persona que ha llegit molt i que s'han retirat als Alps a escriure una novel·la. I després dius, bueno, ara vull una novel·leta per llegir al metro. O a la platja, no? Passa que hi ha gent Això a la vol dir, platja... marginarem a la gent mediocre, també. Bueno, però tampoc siguem, no sé, és a dir, també pot estar bé de dir, escolta'm, jo vull una novel·leta pel metro, vull una novel·leta que tingui molt assumpte, una mica de ciència-ficció, que hi hagi molt de marro, però que no acabi molt malament. Tric, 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 imprimir i cap a la platja. Doncs, bueno, podria ser una novel·la que val 2 euros. És a dir, tot es pot fer bé si, com tu deies, parteix d'uns consensos professionals, socials i culturals. Al final, per exemple, la vaga, això, als Estats Units no és un model pràcticament en res, en general. Però amb això sí, no? Els guionistes, perdoneu, Que van aconseguir. Això, estem a Girona, ho podem dir, no? Els guionistes de Hollywood van a la vaga. Sí? Bueno, una de les coses que demanaven era que no es fes un ús abusiu de la intel·ligència artificial. Prohibir la IA, sí. Escolta'm, doncs això és un progrés. A vegades hi ha aquesta cosa de que sembla que l'avanç tecnològic és un progrés i l'avanç social és un... No, ja n'hi ha prou d'aquestes tonteries. És a dir, el progrés social i el progrés sense adjectiu van de la mà. Aleshores, això és possible. És a dir, als Estats Units, que no és un país particularment avançat, això pot passar. Doncs nosaltres, que en molts aspectes som més avançats que els Estats Units, hem de ser capaços de tenir contextos d'articulació cultural en el que els professionals decideixen com es fa servir la intel·ligència artificial d'una manera que els beneficiï i no els perjudiqui. La literatura, el cinema... Una de les coses que preocupa més a la gent en general, jo crec que la primera pregunta és si ens traurà la feina, no? La IA. Sí. Clar, tu has parlat una mica dels oficis de l'art. Llavors, per exemple, en el cas dels oficis de la ciberseguretat, que són moltíssims, creus que hi ha alguns que, per exemple, diràs, mira, ja no cal que tingui una persona amb aquest perfil perquè això es pot automatitzar. Està passant també en ciberseguretat, això? A veure, jo tinc un mindset de pensar quina feina he de fer avui per no haver-la de fer d'aquí una setmana. És a dir, òbviament ajudarà a millorar molts aspectes, automatització de processos i de més. Però és com fa uns anys a les fàbriques, no? La fàbrica de SEAT fa 30 anys no té res a veure amb la fàbrica de SEAT que hi ha a dia d'avui. La gent ha perdut la feina, hi ha menys persones. Bueno, simplement les persones ja no ocupen el mateix càrrec. És a dir, no penso... O sigui, d'alguna manera sí que es perdran les feines actuals, però se'n crearan de noves, hi haurà noves oportunitats. De fet, estem en un moment que, diguéssim, el peix gros, abans sempre el peix gros es menjava el peix petit, no? L'empresa grossa es menjava l'empresa petita. Ara és l'empresa ràpida que es menjarà el peix petit. Estem en un moment de molts canvis a nivell mundial i en concret en el sector automoció també estem immersos en un moment de transformació que a sobre conviu amb una tecnologia disruptiva com és la intel·ligència artificial. Llavors, en línia amb el que deien els meus companys, important no utilitzar la IA per utilitzar-la quan realment ens aporta un benefici i fer-ho sempre amb una responsabilitat ètica i també de ciberseguretat, que no recau només en els desenvolupadors o en els enginyers de ciber, sinó que és un tema de les empreses, dels governs i de tota la societat com a conjunt. Bé, també té una mica d'IA, això, no, Albert? I tant, hi ha un estudi sobre... Vull dir que ara es deuen pensar per què parlen d'això. Hi ha un estudi molt interessant sobre això, sobre els cotxes autònoms, tenint en compte el compàs moral a diferents llocs del món. I aquest estudi que es va publicar ara fa uns anys en Nature mirava fins a quin punt la gent pensava que si hi havia un accident i aquest cotxe havia de matar algú, qui havia de ser aquest algú? Posats a escollir. Llavors, hi havia llocs del món que deien que mati aquella persona
que d'alguna manera és de classe social baixa, perquè, no? I dius, ostres, per què això? No? Per què ha de matar el que és de classe social baixa? Altres indrets deien, sobretot, que no mati a les dones, no? Dius, per què no ha de matar les dones, no? Si estem en una societat igualitària, que mati homes o dones, no? I altres llocs més, com Europa, deia, doncs, random, que mati... Que sigui l'atzar, Hosti, programar una cosa perquè ho faci l'atzar, que fora això. Però això et demostra que quan parlem de programació i quan parlem de prendre decisions i quan deleguem aquestes decisions a un cotxe no és tan fàcil, perquè aquest cotxe farà el que nosaltres vulguem, no el que ell vulgui. I davant d'aquestes multiplicitats de decisions que haurà de prendre al final, en una tan crítica com tenir un accident i matar algú, també pot decidir. Especialment si està a segons quins llocs. Evidentment, si està al Pirineu, una carretera que no hi passa ningú, doncs serà més un porc senglar, un cérvol o un arbre. Però poden passar coses i s'han de prendre decisions. Llavors tenen, evidentment, companyies com Volkswagen i com altres tenen molta feina, moltíssima, perquè no és només que el cotxe autònom circuli bé quan les coses van bé, sinó quan passen coses. És un exemple que s'entén molt de quan parlem d'IA no parlem de tecnologia, sinó que cada vegada filosofem més sobre la nostra vida, no? O sigui, sobre els éssers humans i l'ètica, no? I precisament, per exemple, Lluís, tu que ets matemàtic, però humanitats, i tens aquesta barreja que ara és tan necessària, clar, ens estem com menjant també molt l'olla del que som, no? Ara com a humans, quan parlem d'IA. Sí, la IA és una cosa fascinant i que és que parlem molt d'especialistes en IA, però no és un camp especialitzat en realitat. És a dir, la IA és un camp generalista perquè afecta tot. I això és important que ens ho creguem i que la gent socialment hi participem. És a dir, per exemple, la comparació amb la mecànica quàntica va molt bé. La mecànica quàntica no l'entén ningú, ni els físics que s'hi dediquen professionalment. És un misteri de la natura amb una sofisticació matemàtica tremenda. La intel·ligència artificial és, a matemàtiques en dèiem la conta de la vella, que és un sistema, és l'automatització brutal, amb una gran capacitat de computació i amb una gran quantitat de dades, de processos senzills. És a dir, en realitat, el que fa la intel·ligència artificial és comprensible pel gruix dels humans. I, a més, es donen coses com, per exemple, l'enginyeria de prompts. Ara l'enginyeria de prompts és una cosa guai, no? El prompt és la instrucció que li dones a la màquina perquè faci un resultat. Anava a dir que els joves volen ser enginyers de prompts, no és veritat, perquè els joves volen ser influencers. La gent que sàpiga fer com demanar-li a la màquina un resultat. Però això és molt interessant. Per exemple, recordo, sempre cito una conferència de Stephen Wolfram a l'MIT. Stephen Wolfram és físic. Ell no és sospitós de ser una persona, diríem, amb inclinació cap a les humanitats. I ell, quan li pregunten quina és la principal expertesa, quina és la principal habilitat que es necessita per fer bona enginyeria de prompts, i diu expository writing, és a dir, la capacitat d'escriure bé. O sigui, resulta que és a dir, una cosa que és una expertesa dels periodistes i els escriptors, que és escriure bé i clar. Ara resulta que és una cosa que en enginyeria és rellevant. És a dir, connectem 2 més 2. És a dir, estem dient que la separació entre les humanitats i les ciències era una mica forçada, i que no se sosté tan fàcilment com havíem dit. Ara estem en un moment... Això, de nou, és com lo de les etiquetes a les llibreries. Són projeccions de futur, però és important pensar el futur, perquè si no el futur el decidiran les màquines. A mi em sembla que estem arribant una mica al final de l'era dels especialistes. És a dir, els superespecialistes, cada vegada, per exemple, els superespecialistes en física de partícules, parlant de... Una cosa molt concreta. Clar, és a dir, el Premi Nobel de Física, ho heu vist o no? És per desenvolupament d'intel·ligència artificial. I és com, un moment, per què això és el Premi Nobel de Física? El Premi Nobel de Física hauria de ser per el treball de l'efecte de tal electró sobre... I hi ha oficis, és a dir, la intel·ligència artificial és un camp generalista. I n'hi ha molts de camps. El dissenyador no és un especialista, és una persona que no sap res, però que ha d'estar al cas de tot. L'artista, l'arquitecte, el meu pare era arquitecte, jo me'n recordo que quan jo era petit no entenia què feia. Però jo pensava, el paleta i l'enginyer, ja està, l'arquitecte no fa res. Com és que cobra tants diners si no fa res? El director d'orquestra, el director de cinema, el director d'una pel·lícula, el podem treure, no? Hi ha els actors, els guionistes, els càmeres, l'editor, el que munta.
Què fa el director? No fa res, excepte que és el més important. Això són oficis generalistes, diríem. És a dir, de persones que la seva expertesa ha de ser tenir una gran quantitat de coses en compte a la vegada. I jo crec que la IA és una mica així. Que no és veritat. No? La IA escriu codi, no fa falta ser superexpert en llenguatges de programació complexos. Està pensant, no sé si la Maria els hi fa formació en humanitats, en els tècnics. Això s'està obrint aquest meló o tu encara estàs amb superespecialistes en No, seguretat? la veritat és que en el departament també estic fent molta feina de conscienciació perquè els nostres rols s'estan transformant. O sigui, ara tinc el rol de CISO, no? Que és responsable de ciberseguretat. Aquest rol s'està veient molt extès a temes de propietat intel·lectual, a temes d'ètica, a temes de protecció de dades, que jo pel meu doble rol també ocupo, no? Però els enginyers de ciberseguretat al final han de tenir en compte molt més riscos dels que Tu, per teníem exemple, fins és un clar ara. exemple que també que tens les dues vessants, no? De protecció de dades i de... No? Vull Sí. dir que això també és un punt fort teu, que ja va una mica amb el que estem dient, no? Sí, ja des de fa anys, des que va sortir la normativa europea de protecció de dades, el GDPR, vam prendre la decisió com a companyia d'ajuntar els dos rols i bueno, és una mica complex a l'inici perquè al final treballes amb un equip d'advocats i un equip de hackers, però al cap dels anys veus que hi ha un benefici real i que la feina surt de manera diferent, hi ha un punt de vista més crític, és diferent que altres organitzacions que és ciberseguretat pur. I ara està sent molt més fàcil per als meus equips adoptar aquesta mentalitat de pensar en temes d'ètica i propietat intel·lectual que fins ara no els tenim sobre la taula. És a dir, la ciberseguretat que teníem abans ja no és suficient. Però tu has estat una mica visionària també, no? Formar-te amb aquestes dues coses alhora, també? O tenir aquests dos vessants? Jo crec que són dos subjects que sempre han anat tan relacionats, la privacitat amb la ciberseguretat, que sense una no hi ha l'altra. Llavors penso que és molt important que els dos equips vagin de la mà. Parlem una mica del reglament europeu, de la llei. Albert, tu quins creus que... O sigui, quins inconvenients té? Ja que parlem de les parts negatives de les coses, sabem que està bé que hi hagi un reglament, però amb què, per exemple, l'altre dia el Ramon López de Mantres em deia que la llei europea, per exemple, no controla les armes. O sigui, no diu res sobre la guerra, per interessos, evidentment. O sigui, això és un fallo també, no? No, però normalment aquestes legislacions són comercials. Sí que és veritat que podria incloure moltes més coses, però llavors entraria... Jo crec que sobre això necessitem una convenció, això és una altra cosa. Però la legislació aquesta, primer, és millor tenir-la que no tenir-la d'entrada, i a més no l'hem de plantejar com un dilema o aquest fals debat que és tenim regulació, això ens alenteix la innovació. No, al revés. Aquesta regulació el que fa és tenim un marc jurídic, per tant, sempre que tens un marc jurídic tens més seguretat jurídica, les empreses saben on ens movem i això fomenta la competitivitat. D'acord? Això és fonamental. Però a la vegada també fomenta més innovació, perquè la gent pensa, bueno, si està feta així la llei, doncs faré algunes coses. No? I aquestes coses poden ser diverses, però al marge d'això sí que podem dir que aquesta legislació, que entra en vigor aquest passat mes d'agost, després de publicar-se el mes de juny, té una sèrie de particularitats, que és que hi ha uns usos que són inacceptables, que ja comencen a estar prohibits el mes de febrer, aquest mes de febrer del 2025, no? I inclouen diverses coses, des de la manipulació, qüestions més relacionades amb com s'utilitzen tot allò que és captació, allò que deia allò de percepció, i especialment relacionat amb dades biomètriques, tot el que seria l'escraping de web de cares, tot això. Coneixement facial, no? Hi ha moltes coses, ja han de fet 8 prohibicions en conjunt. No? I crec que han fet bé de posar una mica d'ordre en tot això, perquè realment era el que comentava ell, és un Far West. No? I això no crec que, tenint en compte que tenim una sèrie de legislacions sobre drets, si no tens aquesta legislació, no tens una IA d'alguna manera o una legislació sobre IA que d'alguna manera tracta aquests temes, tens un problema. Però crec que sí que li falten coses com... Primer, el que seria que crec que alguns usos d'alt risc, sobretot tot allò que té a veure amb una part de la biometria que es pot fer servir, especialment allò que seria la part més de comportament de les persones, allò què farà aquesta persona,
Crec que hi ha una sèrie d'excepcions que les podran fer servir els cossos i forces de seguretat de l'Estat. Això està, no et diré que està bé, però és el que hi ha. Clar, està prohibit, per exemple, que amb unes imatges puguis decidir si una persona està bé o malament al seu lloc de feina, per exemple, i acomiadar-la si veus que sempre està de mala llet. Jo que sé, per dir-te alguna cosa, que una ja digui, home, aquest té cara... No? Sí. Això està prohibit, no? Jo crec que això hauria d'estar prohibit. Això la llei està. Sí, perquè aquesta predicció de sentiments, tot això és molt... De fet, hi ha tot això, diguéssim que hi ha molt escrit, i de fet molts estem som del parer que això és una pseudociència. I la capacitat que nosaltres tenim d'entendre tot allò que hi ha darrere dels nostres ulls és molt complex. Molt complex. I no hi ha maneres de generalitzar-ho. No només per qüestions de cultura, perquè segurament sabreu que de la manera que nosaltres riem o ens expressem o fins i tot exterioritzem els nostres sentiments és molt diferent a com ho fan altres llocs del món, altres cultures i fins i tot a llocs no molt llunyans. Per tant, intentar automatitzar i reconèixer aquestes emocions és molt complicat. Però s'han deixat dues excepcions, que és en el lloc de feina i en l'educació. Clar, jo crec que això ho han fet allò que diu, ho posem aquí per si de cas. Crec que ho faran servir, diguéssim, la intuïció és que ho faran servir principalment per qüestions terapèutiques en alguns casos. I això està bé. Poden fer recerca sobre això. Després jo crec que hi ha una altra cosa que s'ha fet malament. Aquestes són les dues principals, diria jo, que és tot el que seria interacció amb chatbots, amb IA generativa, que s'ha passat d'alt risc a risc limitat. I això què vol dir? En termes pràctics és molt important perquè la regulació el que preveu és que si és d'alt risc tu has de fer una cosa que se'n diu una avaluació de conformitat. Vol dir, has de passar l'ITB, d'acord? Però a la vegada també has de fer un estudi d'impacte sobre drets. Aquestes dues coses, i són exigibles. Això ho hauràs de fer si és un sistema d'alt risc. Però si és de risc limitat, l'única obligació que tens és de transparència. De dir que allò és una IA, ja està. Jo he fet servir això. És dir, bàsicament has d'omplir un formulari que digui he fet servir això. En el cas de les dades és bo, però hem de pensar que els sistemes d'IA generativa tindran algunes coses que fins i tot no coneixem ara, que tenen a veure amb la capacitat de manipulació. Aquesta interacció que nosaltres tenim ara es pot fer de tal manera que ens venguin el que vulguis. Jo puc automatitzar respostes de tal manera que jo et vengui un producte. I no serà subliminalment, serà explícitament, d'acord? Això, que sigui limitat, grinyola moltíssim. Aquests són els dos principals reptes. Ens saps molt, Albert, Però crec que una bona cosa que ha fet la IA és que ha deixat oberta la possibilitat d'anar canviant. Això està bé. Això està molt bé, perquè això significa que a mesura que tu vas veient quins són els efectes, les conseqüències de l'ús d'algunes d'aquestes tecnologies classificades en inacceptables, alt risc, limitat i baix, doncs jo t'ho canvio. És com la majoria de jocs estan al baix. Clar. Però si el joc... Hem de pensar que hi ha una harmonització de la legislació. Això significa que si un joc, una nina, per exemple, d'aquestes que parla, té una certificació conforme aquesta nina no pot dir segons quines coses, ja té una certificació, per tant ha passat un ITB previ, és risc baix, però que comença a dir disbarats, la poso en el risc alt. La llei estableix com uns graus. Hem d'anar acabant, però no sé si algú vol intervenir i vol dir alguna coseta així. Deixarem un parell o tres de minuts per si algú vol intervenir. Heu vist que el nivell era el tet, no? Veig que ara el nivell alt, però una cosa és que... Vols dir alguna cosa? Sí. Endavant. Digues qui ets, el teu nom. Bueno, jo soc el Xavi. Hola, Xavi. Porto utilitzant la IA des de fa anys. Per sort, mira, tinc un grup d'amics que som tots uns friquis i estem amb la IA des de fa anys. Inclús n'hi ha un que es dedica a la ciberseguretat en bancs directament i ens parla de molts dels problemes dels que comentes, que ells, un dels problemes que tenen és que puguin entrar al teu banc i et treguin la pasta. I això ja passa, ja pot passar. I un dels dubtes que tinc és ostres, una cosa que heu comentat, Lluís o Albert, no sé qui dels dos ha sigut, heu dit que el tema aquest que, clar, amb un OpenAI ara mateix no ens hi podem acabar de fiar-nos-hi del tot. Però a veure, si la gent ja penja quan està de vacances a Instagram i et poden robar-te a casa així, perquè saben que no estàs a casa, ostres, cap a on anem si molta gent tindrem ChatGPT en el mòbil, ho penjarem tot allà, que
on de veritat anirà la societat amb tot això? Però tu has dit que no es fa servir la informació, que mentre estàs fent servir el ChatGPT diu que no fa servir la informació, no? No, OpenAI. fa servir per tu. O sigui, per bàsicament que tu interactuïs d'una manera, en aquest cas, amb un gran model de llenguatge i perquè aquella conversa sigui contextual, o sigui, que tu puguis entendre i sobretot que pugui donar-te una... Però no guarda, totes les converses no les guarda, que això potser és una cosa que la gent es pensa que tot allò és entrenar el model i això no és entrenar el model, no? Sí, de totes maneres, jo crec que apuntes a un... És a dir, és interessant mirar el límit de possibilitat de la tecnologia i corregeix-me si dic alguna imprecisió. Però a dia d'avui, no en un futur d'aquí 5-10 anys, totes les dades de nosaltres que estan disponibles, jo crec que és just dir que són perilloses. El que passa és que per ara encara estan separades. Hi ha un nivell de separació que ens dona unes garanties. Però si agaféssim les dades que tenen de nosaltres a l'ICS, l'Institut Català de Salut, les dades del nostre banc, les dades del nostre súper del que som usuaris, les dades de la Seguretat Social, si algú pogués correlacionar totes aquestes dades, és que I obre un altre meló. sap quin camí seguiré ara per anar a l'estació. Però això ho solucionaria el dia que tinguem una idea? O sigui, bueno, no sé si ho soluciona això. Que puguem ser ja una identitat digital dins d'internet, potser permet ja tenir més seguretat sobre les teves dades privades, no? Ostres, No sé. No, És que ara no som ningú allà dins. No sé, saps? Jo soc una mica escèptic, És a dir, a mi em sembla que jo soc molt escèptic amb els temes d'abandonar la fisicitat. Això les persones de ciberseguretat que ens han d'ajudar. Això, quina resposta tens, a això? Bueno, és que la suplantació d'identitats és una que està passant. És a dir, l'ID sí que ja el tenim creat digitalment i cada cop és més fàcil suplantar-ho. Llavors aquí hem de fer una gran feina als professionals de ciber per protegir la identitat digital de les persones. Sí, que malament. Se'n gira feina. Ja ho veig. Tot i així, abans de la IA, val a dir que nosaltres necessitem saber que tenim unes operacions estadístiques a vegades cada 5 o cada 10 anys i no necessitem una IA per identificar una persona si tens un determinat nombre de variables. Amb 6 variables en un municipi petit ja puc identificar en Pepito, Fulanito o qui sigui. Per tant, el que passa és que amb la IA vaig molt més ràpid. No, més a fer humà, bàsicament, d'aquestes 6 variables, qui hi ha aquí en aquest poble o en aquesta ciutat? I és molt fàcil. D'aquí que es facin servir coses com el que se'n diu privacitat diferencial, es barregen les dades, però ja se'n preocupen les institucions perquè no hi hagi identificació dels individus en una taula. Que siguin anonimitzats. Sí, però el que no diuen les empreses que fan elles. Els instituts d'estadística, per exemple, t'ho diuen, fem això, però les empreses no t'ho diuen. Llavors aquí la transparència també és important. A part de la ciberseguretat, ells han de dir estem fent servir tots aquests protocols de seguretat. I quins són aquests protocols? Evidentment, hi ha protocols de seguretat que tu no els has d'explicar, perquè si els expliques, aquí hi ha el dilema aquell entre seguretat i transparència. Però si tu dius que estàs fent servir uns protocols de seguretat, augmentes la confiança i, per tant, tindràs més usuaris. Aquí també potser entra la llei de protecció de dades. Tu al final, com a companyia, per utilitzar dades de caràcter personal per fer un perfilat, que estem parlant d'aquest punt, necessites un consentiment de l'interessat. I el consentiment ha de ser exprés, demostrable i de més. O sigui que les empreses, en certa mesura, sí estem limitades i només podem utilitzar aquelles dades sense anonimitzar d'aquells interessats que han donat el seu consentiment. O sigui que en aquest sentit el GDPR ha fet feina. A part que també t'obliga a tenir unes certes mesures de seguretat que no et fa dir quines, però sí et fa dir has de complir amb el control d'accés, has de xifrar la informació en trànsit i quan està... O sigui, sí que tens un reglament amb unes metodologies que has de tenir aplicades. Però també s'havien prohibit les trucades de telemàrqueting, recordo. És cert. I ens truquen cada dia. Àlex. Hola, bona tarda, jo soc l'Àlex. Un apunt només. El tema que deies de qui sabria tot, hi ha una empresa que sí que ho saben, que són 2 monopolis mundials, que és Visa i Mastercard, que controlen una bona part del gruix de les entitats, de les transaccions financeres, que al final és el digital tracking de cadascun. I això ho vinc a portar en relació al que dèiem abans de la part de confiança. Aquestes empreses fa 50 anys que existeixen i van assumir
que la confiança que la gent podia fer-la servir, perquè si hi havia un mal ús, que pot arribar al 0, 1, 2%, assumien els costos. I és com el capital o les empreses faran que la IA, els errors de la IA, assumeixi aquestes quotes o aquest 2%. Això seria una mini pregunta. I l'altra és, en base a el que ha dit el Lluís de tenir els debats previs, com tenir debats previs com a humans en entorns cada vegada més accelerats. O sigui, sent com som, sempre és primer trenques la pedra i després tens el debat. És molt difícil amb una acceleració tan gran com fomentar un debat de dir no, frenem. L'únic cas que jo he vist és el del CRISPR, que sí que s'ha parat i s'ha tingut el debat. Però ho veig molt, molt difícil. Però el CRISPR, sí, però era una cosa com molt... Expliqueu què és això. És una tècnica d'edició genòmica. És a dir, el debat del CRISPR era, ara sabem com fer edició genòmica amb els humans i, per tant, jo puc decidir que vull que el meu fill sigui ros. I es va frenar. Aquí es va frenar. Amb dia s'hauria de fer el mateix i no s'està fent. Hi ha altres exemples en els que hem parat i un molt notori va ser als anys 60 amb els avions supersònics. És molt important aquest també, i evidentment amb la proliferació d'energies nuclears. Però el d'avions supersònics era molt interessant perquè era molt accelerat, o sigui, tothom pensava que a hores d'ara els avions que tindríem tots serien supersònics, d'acord? I que els aeroports s'haurien d'adaptar per a aquests avions supersònics. Supersònics vol dir que anirien superràpids? Sí, clar, estem parlant dels Concorde. Quan? Com el triple que ara o no sé molt? Sí, 2.000, 3.000 per hora. Bàsicament que els cels estarien poblats per Concorde. Què va passar? Hi ha qüestions de seguretat, però també molta gent va pensar, imagineu-vos els problemes que hi ha de soroll als aeroports a alguns indrets del món, no tan sols aquí al costat de Girona, sinó al Prat. Us imagineu un trànsit d'avions supersònics constant? No pots tenir un aeroport al costat d'una ciutat, per tant és inviable, no és sostenible. Però és que al marge d'això hi ha molts problemes del que seria la part més de combustible. Consumeixen una barbaritat els avions supersònics. I és una cosa que ens dona uns paral·lels també amb la situació que estem ara. I és, tu pots invertir moltíssim en avió supersònica, pots invertir moltíssim en IA generativa, però al final els inversors voldran algun retorn. I aquest retorn, si a més no existeix o no existeix en el volum que s'espera i a la vegada hi ha un cert rebuig perquè tu no expliques ben bé què estàs fent, sigui amb el tema dels drets d'autor, però també amb el tema de la qüestió més cabdal que comentàvem abans, que és el dels biaixos, que bàsicament no inverteixes en la curació de les dades, doncs molt probablement això deixarà de ser tanta acceleració. Hi haurà un moment que diran, hem apostat fort, però ja es quedarà, però no es quedarà de la manera que està ara. I això és molt probable que passi. Ara, quan passarà no ho sabem, perquè tenen tants diners per invertir que, ara estan el que diuen els americans, estan cremant diners, literalment. Veurem què passa d'aquí 2 o 3 anys, si s'afegeix Apple o no. Per exemple, sembla ara Apple que no està del tot d'acord amb afegir-se en aquesta cursa, entre altres coses perquè la setmana passada els seus investigadors publicaven un article molt interessant que era això que el ChatGPT raona no és veritat, no raona formalment, no? I això és una galleda d'aigua freda. I després de treure Strawberry, que et diu, que tu li fas una pregunta i et diu, estic pensant durant 30 segons a donar-te una resposta, no? Aquesta antropomorfització que avui no hem parlat, no? I tu dius, però realment està pensant? No. Llavors, veus que Apple està invertint per un costat per el que s'anomena Apple Intelligence, però els seus investigadors tenen un paper que diuen de raonar res, no? Clar, és allò que fan 2 passos endavant i tiren un enrere, perquè no és només la tecnologia, és una qüestió de competència ferotge entre aquestes empreses qui s'emporta d'alguna manera el pastís, no? Però jo crec que hi haurà moltes més coses. Això no s'ha acabat, veurem molts més progressos. Que no s'acabi, que hem de fer més catosferes i hem de fer més debats i hem de continuar aquí raonant. Esperem que us hagi servit... El gran jefe no li dono pas. Joan, endavant. Jo em dic Joan. A mi hi ha una dada que em sembla que és brutal quan deies que es calcula que a voltants del 2028-2030 ja no quedarà cap contingut de tota la història per entrar, per introduir a l'arxiu, diguéssim, no? M'ho crec, però em sembla bestial, perquè la història, no sé, han fet moltes coses, no? I que això ens porta a la batalla
per recollir les dades en temps real, perquè les que es vagin generant a partir d'ara. No? I tots portem aquest rellotge que ens calcula els passos, els batecs, tenim la rumba a casa, que repassa per la casa, i podem tenir ulleres que vegin en temps real tot el que estem veient. I això em porta, tinc un bon amic que em deia que Tesla no és una empresa de cotxes, que és una empresa de software, i que al final el cotxe és el dispositiu necessari per anar generant dades, i que per això els seus cotxes no són tècnicament els millors, en molts sentits, però perquè no els importa tant si el que volen és tenir un software i molta gent fent-ho servir per recollir moltes dades i potser algun dia no fan cotxes sinó que venen aquest software a Volkswagen o a una altra empresa per fer-ho servir. Llavors, el debat del temps real, les dades en temps real i el debat aquest, diguéssim, si Tesla realment és només un dispositiu que recull dades o és molt més que això. Moltes gràcies. Digues-ho, Maria. No, els cotxes sí que és veritat que cada cop són menys hardware i més software, i això ens està passant a tots. Sí que és veritat que Tesla és de sèrie, no? By default, software. O sigui, però clar, ja, com deia abans, existeix molta regulació, molta legislació que potser en alguns punts companyies com aquesta no l'han tingut en compte, no? Llavors, si a futur podran vendre aquest software o no, dependrà de quina qualitat hi hagi en tot aquest programari que s'ha estat desenvolupant. Però totalment d'acord amb tu que cada cop anem més cap a un cotxe que és més pensat com poc hardware que acompanya a un gran software. Doncs ara sí ho tanquem. Moltíssimes gràcies a tothom, espero que us serveixi i això, doncs que sigueu una mica optimistes també, també hi ha coses bones. Moltes gràcies i fins a un nou dia que us esperem.